Una vegada, un nen que es deia Abel es va inventar una paraula nova. Antaviana. Antaviana. L'Abel va enamorar-se d'aquella paraula tan seva i de moment se la va guardar com un secret. Antaviana. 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 Què dius, Abel? No res, la lliçó de geografia. De fet, la seva paraula tenia realment una dignitat geogràfica. Antaviana? Sí, podria ser el nom d'un continent llunyà, una mica perdut i mal explorat, amb indis i plantes carnívores. Si en descobries un de semblant, enfocant només binocles des del pont d'una nau, el podries batallar sense pensar-t'hi. Ja et ves dibuixant el mapa, humidellant els llapis en la punta de la llengua i fent el contorn de totes les illes de la costa. El pintaries de color taronja i després, mirant-hi molt, traçaries les lletres en forma d'arc, espanyant-les bé perquè no tapessin cap riu. Antaviana. Antaviana. Aquella bata li agradava molt. També se'n podria dir Antaviana, però una bata no acostuma a tenir un nom per ella sola, com ara l'espasa del rei Artur o el cavall del Cid. No badis més, Abel. Avui et posaran un 0. Aquest xicot no farà res de bo. Jo a la teva edat ja dividia per 4 xifres. Vet aquí que la seva paraula podia servir per a les qualificacions. No per les dolentes, naturalment, sinó per a les notes més altes. Alguna cosa que volgués dir més que notable o més que excel·lent. Avui he tingut una antaviana de gramàtica. I si l'oferissin al govern, seria una acció seriosa i transcendent plena de civisme. El govern sempre ha de donar escàs de noms, amb tantes coses com té per etiquetar. Desperta't, Abel! Avui se t'ha enganxat el coixí a les orelles. No, mare, no, és que m'hi fixo molt. Coneixent el perímetre he de trobar l'àrea de la circunferència. I si es tractés d'una paraula màgica, podia haver-li arribat per revelació. S'han donat casos. Antaviana, pel poder que tinc sobre tu et conjuro a fer-me aprendre tota la lliçó de geografia. El grau superior i tot. Antaviana. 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 Ai! Què passa, Abel? Ja deus haver fet un disbarat. No res, m'ha caigut una mica de xocolata a les tovalles. Sembla una maledicció. Cada cop que aboques alguna cosa ha de ser sobre les tovalles netes. Sembla mentida la poca consideració que em teniu tots plegats. En aquesta casa ningú no m'estima. Antaviana, treu la taca de xocolata a la taula. Torna a la mare de cuina ben tranquil·la i treu-li del cap, que no li estimo. Antaviana? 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 Què et passa avui, Abel? Apa, t'he portat un altre tassà, però dona't pressa que faràs tard i el mestre es fa bé. Quan aprendràs a pensar una mica, Antaviana? Realment havia fet una troballa preciosa. Així que arribés a l'escola, proposaria a l'Ernest, el seu millor amic, de canviar Antaviana per la seva baldufa nova. La baldufa de l'Ernest, amb punta d'acer i un cordill de fibra vegetal molt resistent. Li tenia el cor robat.